Les ciutats del futur seran sostenibles o no seran? Per això avui ens fixem en iniciatives d'emprenedors que busquen solucions a la manca de sol, d'espais verds o de llocs on potenciar la seva creativitat. El que intentem una mica és això, és reivindicar l'espai públic per part dels ciutadans i per part dels artistes que s'hi pugui actuar. Ponemos en contacto a las personas que quieren realizar las actividades con las personas organizadoras, que son los anfitriones. Esto gira en torno de la economía colaborativa, la economía local y sobre todo bajo criterios de inclusión. També veurem què és i què fa l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals. És un edifici que està tot embolcallat per una pell bioclimàtica que funciona a partir de sistemes d'hivernacles agrícoles readaptats a l'arquitectura. A Televisió Espanyola a Catalunya, ara tinc una idea. Comencem! L'economia social té una importància creixent en el conjunt de l'activitat econòmica global. Per això, Barcelona Activa ha creat un programa específic només per a emprenedors socials. O més del sector privat, doncs, el deixar intervenir un disrupt your business, no? La mega tendència de disrupció causades per aquesta mena de tecnologia, com estem produint també, com ens financem i fins i tot com governem tot el tema. Eren 12.000 euros pel guanyador, 6.000 euros pel primer finalista i 3.000 euros pel segon finalista. En el cas del guanyador, també en col·laboració amb Impact Hub, que és un espai que hi ha a Barcelona, a la plaça Real, que és un espai, una incubadora, no?, per projectes d'innovació social, també el guanyador durant 6 mesos tindrà una estada gratuïta en aquell espai i podrà, doncs, gaudir de tots els serveis que allà es fan. El programa d'emprenedoria social és un programa que el que pretén en primer terme és difondre la figura de l'emprenedoria social com aquella figura, no?, d'aquells emprenedors o aquelles persones emprenedores que, a part de voler fer una activitat econòmica, el que busquen que aquesta activitat tingui un impacte social. Aleshores, des de Barcelona Activa, l'Ajuntament de Barcelona, el que volem és posar en valor a aquestes persones, a aquests projectes, però, evidentment, necessiten, com que volen buscar un impacte i són empreses, doncs el que podem fer és ajudar-los. A banda del premi, el programa d'emprenedoria social inclou assessorament, formació i tutories pels emprenedors. El primer premi de la passada edició va ser per Rebobinart, que es dedica a l'art urbà. Nosaltres vam sortir per una reivindicació, perquè existeix una normativa, la normativa del civisme, que va sortir el 2006, que prohibeix pintar al carrer. Aleshores, nosaltres venim de la part del grafiti, no?, de reivindicar el fet de que sigui legal i que es pugui pintar a l'espai públic. Ho hem evolucionat, clar, nosaltres vam començar sent multats per l'Ajuntament durant molts anys perquè fèiem accions a l'espai públic, a la que l'Ajuntament ha vist que les nostres accions eren coordinades, eren consensuades amb els veïns. Tenim diferents línies de treball, tenim un projecte que es diu Murs Lliures, que el que intentem és que qualsevol artista i qualsevol persona pugui pintar a l'espai públic i a través d'una aplicació mòbil pots demanar permís per pintar a l'espai públic. La intencionalitat de la meva intervenció, més que res, és conscienciar la gent que pot moure's per Barcelona o per la ciutat on estigui, sense utilitzar el transport privat i utilitzant, en aquest cas, com diuen a la meva intervenció, caminant o qualsevol altre tipus de transport públic o sense motor. En aquest cas, el projecte Dona la cara per la ciutat intenta això, intenta donar una eina als veïns, en aquest cas del Poblenou, perquè ells puguin tenir veu i ser protagonistes. Nosaltres, el fet de pintar les seves cares per tot un carrer, convertim en protagonistes no a l'artista i no a l'obra, sinó a la persona que pintem. La tècnica és la mateixa, no? Vull dir, el que és l'aplicació de la tècnica del dibuix és la mateixa. L'únic que canvia és la tècnica pictòrica, no? Potser a casa o en un quadre ho fas amb olis o amb acrílic o amb aquarel·les sobre paper i en una persiana doncs, ho fas amb sprays o amb pintura, també ho podries fer amb pintura. Fa 5 anys ens vam constituir com a Rebobinart
englutinant tots els projectes que portàvem fent de forma il·legal durant tant de temps i evolucionant-los. I a partir d'aquí hem generat una dinàmica. El fet de que se'ns hagi permès aquesta legalitat, se'ns permet constituir com a entitat i se'ns permet fer molts més projectes i poder tenir gent treballant amb nosaltres. Lazum és una empresa de turisme pensada per incloure persones amb discapacitats. Va guanyar el segon premi d'emprenedoria social. Country for All, que actualmente se llama Lazum, es una plataforma de actividades de ocio, cultura y turismo. Ponemos en contacto a las personas que quieren realizar las actividades con las personas organizadoras, que son los anfitriones. Esto gira en torno de la economía colaborativa, la economía local y sobre todo bajo criterios de inclusión. Soc historiador de l'art i farem ara una visita per les llegendes d'en Joan Amades a través del barri de Sant Pere i la Ribera. Vale? Podeu preguntar el que vulgueu, intentaré respondre-ho, vale? I com vulgueu podem començar. Es que estamos impulsando y promoviendo la figura del emprendedor, del microemprendedor, valorándolo a partir de las capacidades y no de las limitaciones, y también dándole la vuelta al valor añadido. Un ejemplo es tener un anfitrión que es historiador del arte, guía oficial y tiene una discapacidad reconocida auditiva, pero es una persona completamente autónoma, capaz y que realiza las actividades. He dit que es diu Sant Pere de les Puelas. ¿Algú sap què vol dir Puelas? No. Puelas és joves, boniques i verges. Val? Per tant, les monges que hi havia en aquest convent eren joves, boniques i verges. Real Funding és una plataforma de finançament col·lectiu en forma de préstecs sense interessos. El que fem és promoure que molts projectes socials i mediambientals que tenen dificultats per accedir al finançament puguin fer-ho a través d'una campanya a la nostra web, que és realfunding.org. Aquesta plataforma el que permet és que qualsevol persona pugui destinar una petita part dels seus estalvis a un projecte social de la seva elecció. Real Funding té encara pocs projectes. Fa poc en va llançar un per apadrinar oliveres centenàries a Teruel. La preocupació per la sostenibilitat fa que cada cop més es busquin alternatives en tots els àmbits. Avui coneixerem com funciona un edifici amb pell bioclimàtica. L'ICTA, l'Institut de Ciències i Tècnica Ambientals, predica amb l'exemple. Autoregula la seva temperatura, recicla totes les aigües i a la coberta hi té un hivernacle on fins i tot hi cultiven tomàquets. L'edifici que veieu aquí al darrere és un edifici que està tot embolcallat per una pell bioclimàtica que funciona a partir de sistemes d'hivernacles agrícoles readaptats a l'arquitectura. Aquest edifici té tota l'estructura de formigó que entreveieu a través del policarbonat. És a l'hora de ser l'estructura de l'edifici, és un sistema radiant, o sigui com uns tubs d'aigua que passen per dintre, que estan connectats amb el subsol, amb un sistema de geotèrmia, i això atempera molt tota l'estructura. De manera que el tipus de confort no és el típic confort via aire que resseca la gola, que s'estratifica, que et queda tot a dalt i tens els peus freds. O sigui, jo crec que en aquest sentit s'ha aconseguit bastant. Té poc més d'un any i és una de les joies de la corona de la Universitat Autònoma de Barcelona, que fa poc ha rebut la distinció com a universitat més ecològica del món. L'edifici té quatre plantes amb despatxos, laboratoris i aules de formació. La sostenibilitat es va aplicar ja des del principi amb els materials emprats en la construcció. El que nosaltres hem volgut investigar, i jo crec que s'ha comprovat que funciona bé,
és que la idea del confort, la del clima, de l'espai de treball, sempre està associada precisament a aquesta situació d'aïllament respecte a l'exterior. Hi ha teories d'això que s'explica que és el confort adaptatiu. O sigui que tu, si estàs sempre a la mateixa temperatura, et trobes pitjor que si te la van canviant una mica. Moltes vegades, tenir petits elements, ara obro la finestra, ara activo un ventilador com els que tenim aquí, ara, com que corre l'aire, ara el noto, ara no el noto, aquestes variacions, aquesta no monotonia, generen més confort a l'usuari. Bé, l'aigua en aquest edifici, per intentar minimitzar l'aigua de xarxa, el que es va fer és un aparell que es diu Aquatron, que era un sistema molt senzill de centrífuga, separa el que és sòlid i líquid, per tant, negres i grogues. A partir d'aquí, les grogues tanquen el seu cicle amb una petita zona de fitodepuració exterior, o sigui, una depuració natural. Les negres, aquesta mateixa màquina, és una espècie de màquina que genera com un sistema estacional que aconsegueix amb la matèria orgànica negra fer compostatge, que s'acaba utilitzant per a la jardineria. Aquí es pensa en el futur, però també es mira al passat. L'ICTA també és la seu de l'Institut Català de Paleontologia. Els investigadors i tècnics de l'Institut Català de Paleontologia som uns dels altres habitants d'aquest edifici sostenible. Aquí tenim laboratoris, i tenim despatxos, i tenim magatzems amb fòssils que ens permeten fer una mica el que ens dediquem, que és tot el procés des de l'extracció d'un fòssil dels jaciments fins al seu estudi i la posterior conservació. Aquí les peces que es preparen venen del magatzem de mòmies. Els paleontòlegs anomenen mòmia a una estructura que es prepara en els jaciments, que bàsicament el que conté és el fòssil i una sèrie d'elements externs que permeten sobretot extreure'l amb la màxima cura perquè no es faci malbé. Això són mòmies, eh? Això és tal, els fòssils tals com surten del jaciment. Aquí trobaríem des de dinosaures, homínids, tortugues gegants, rinocerons, cavalls, tota la fauna que fa milions i milions d'anys vivia en el que ara anomenem Catalunya. Deixem les mòmies i ens trobem amb Esther Senyer Mangual, una de les investigadores que ha fet una tesi on demostra que l'agricultura urbana és la clau per millorar en un futur la manca d'espai i de recursos econòmics a les ciutats. Diu que en grans àrees industrials, com la Zona Franca, cultivar tomàquets a les cobertes, per exemple, permetria abastir fins a un 10% dels habitants de Barcelona. Sí, el que ha caracteritzat la història de l'agricultura urbana de Barcelona és que és una agricultura social, sempre buscant el hobby, el benestar social. En canvi, altres ciutats europees o mundials, com per exemple els Estats Units, hem trobat que l'agricultura urbana va néixer degut a una crisi alimentària. I en aquests països sí que es valora certament la producció que pot tenir l'agricultura urbana. Fa falta que creiem que de veritat l'agricultura urbana pot promoure una producció local, tant a nivell comercial com a nivell personal, per autosuficiència, i valorar aquesta producció de quilòmetre zero que pot contribuir a la sostenibilitat urbana. La taulada de l'ICTA ha servit per posar en pràctica la investigació de l'Esther. En aquesta iniciativa s'hi ha implicat Joan Riera de Vall, un altre investigador expert en sostenibilitat. El nostre grup Sostenible fa molts anys que estem treballant la sostenibilitat urbana i hem analitzat els temes d'aigua, energia, residus, mobilitat, però ens hem donat compte que un tema estratègic és el tema dels aliments, la sostenibilitat dels aliments a les ciutats. I en aquest edifici el que hem fet és un tema d'innovació, aprofitar la coberta d'aquest edifici per aprofitar tot el calor residual, tant directe com indirecte, que va a l'atmosfera i ens fa l'illa de calor. Estem aprofitant tot el tema d'aigua de pluja, és a dir, tota l'aigua de pluja que ens cau al nostre edifici l'aprofitem, i alhora estem depurant l'aire a través de les emissions de CO2 que en la nostra respiració, el nostre sistema generem, al passar per aquest sistema, les plantes en un procés de fotosíntesi fixen aquest carboni. Jo com a investigador també vull aplicar la meva vida quotidiana, la producció d'aliments en ciutats, no? I per tant m'ho he aplicat a casa meva, eh? He volgut provar-ho jo mateix. També he provat-ho per veure les dificultats que hi ha a la recerca. No puc exigir als meus investigadors i investigadores coses que jo no he tastat.
Aquest és un sistema molt senzill. Per un costat tenim aigua de xarxa, uns dipòsits de nutrients, nutrients dissolts amb aigua, molt poca aigua. Això arriba a les plantes a través d'aquest sac, dirien, de perlita. Això és un material molt lleuger i ens permet poder ràpidament col·locar aquests sacs en qualsevol coberta plana de la ciutat. Si ho féssim en terra seria difícil perquè tindríem que reforçar les estructures dels edificis i en canvi d'aquesta forma molt ràpidament començar a colonitzar i fertilitzar les ciutats de forma ràpida. Tenim que estar preparats pel canvi climàtic, tenim que estar preparats per un cert grau d'autosuficiència alimentària en els propers anys. Tot això també ho estudia l'Institut de Recerca de Tecnologia Agroalimentària a la seva seu de Cabrils. És un centre pioner en el desenvolupament sostenible del sector agrari. Yo creo que la producción masiva de alimentos seguirá estando en el campo, como ha estado hasta ahora. Pero hay una nueva horticultura naciente, que muy próxima al consumidor, que tiene unos aspectos sociales interesantísimos también, puesto que mucha gente quiere tener un huerto cerca de su casa, echar allí sus buenos ratitos. Y aparte, la producción de un alimento local, absolutamente local, se puede imaginar, encima de las casas, ¿no? Encima de los restaurantes, encima de los edificios públicos. Está bien cuajado. Una adaptación de edificios existentes para este tipo de agricultura, pues permitiría un aprovechamiento de las cubiertas, que en mi opinión son tercermundistas. Muchas cubiertas son, sí, uno ve la ciudad tan bien pintadita, tan bien organizada abajo, con sus semáforos, sus árboles, y en cambio sube y ve ahí de todo, maquinaria, unas desórdenes. Eso hay un potencial enorme en la ciudad, que yo creo que eso se puede y debemos trabajar en ello. ¿Habrá que empezar la casa por el tejado? Por el tejado, claro que sí, ¿por qué no? I dit i fet, a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de Barcelona ja tenen previst fer un hort en coberta per la primavera que ve. Doncs aquí, aquest serà el terrat on instal·larem l'hort urbà, terapèutic, i farà ocuparà tot aquest espai, i aquell espai d'allà farà una L, i aquí, en aquest espai, hi dedicarem doncs, tota una zona per les plantes aromàtiques. En aquesta zona d'aquí hi haurà totes les plantes per fer que faran fruit, com pot ser el tomàquet, l'esvergínia, el pebrot, i en aquella zona d'allà les plantes de fulla, els enciams, les caroles... I ens va semblar una bona idea perquè aquestes persones puguin tenir una experiència inclusiva amb la comunitat, puguin trobar-se part de la comunitat i també la comunitat pugui conviure amb la diversitat funcional. No és l'objectiu definitiu produir, però sí, efectivament, si es veu el fruit i es produeix, que segurament serà així, doncs serà molt gratificant. Lourdes Carbó és la fundadora de la primera agència espanyola especialitzada en els serveis d'assistència personal. Avui va a l'apartament on s'instal·laran els seus pròxims clients. La Cristina, una de les seves col·laboradores, l'espera per comprovar que tot està a punt. Bon dia, bon què dia, tal? Com va? Escrivint. Tinc canvis, eh? Sí? Sí. Tu com ho tens, més o menys? Bé, he repassat els dormitoris, els banys tot perfectes, segons el que ens havien demanat, i ara podríem repassar la cuina, si vols. Un assistent personal, moltes vegades ho podíem resumir a oferir temps. Temps per fer coses, per coordinar, per gestionar. Fonamentalment ajudem molt a lo que és el dia a dia del hogar i la família, no? De la llar i de la família. És a dir, des de les classes el nen vol fer hípica o piano, pues, escolta, busca'm un professor de piano però que sigui rus, perquè volem algú específic així. O, vull dir, tot el que sigui el dia a dia de la casa
pel que ells, si estan a la feina, als seus negocis o viatjant, no tenen temps d'aquest dia a dia. O també acompanyar a la nena, anar a buscar-la a vòlei i esperar que acabi el partit de vòlei i després fer unes fotos i enviar-li els pares, que cadascun està en un lloc del món, doncs perquè aquell dia no poden anar amb ella, no? Al mateix apartament, la Lourdes i la Cristina es troben amb l'Emily, que s'ha incorporat una mica més tard. Tu com lo ves 2 hores cada classe, 5 dies a la setmana? ¿Lo va aguantar? Sí. ¿Tu creus que l'aguantarà ella? Sí. Tu que la conoces també. L'Emily ha vingut d'Anglaterra i fa poc que és a l'empresa. Tot i la seva joventut, encapçala el projecte de mentoring de l'agència, que vol ser un primer pas per crear una escola d'assistents personals. Para ahora es como un programa de mentoring para la gente que quieren trabajar en el ámbito de asistencia personal. Y la idea es un poco que van a venir a la oficina y ver cómo hacemos día a día. Lo que me gusta más de Barcelona es el estilo de vida en general, que tiene un poco de todo, que nunca es aburrido, que hay mar, hay montaña. La d'assistent personal és una professió consolidada als Estats Units, que ara entra amb força a casa nostra. És un fet que la marca Barcelona aporta a... Bueno, bé, és coneguda a tot arreu del món, és igual que parlis o que enfoquis una petita aldea d'Àfrica, que els nens porten la samarreta de l'equip de futbol, és igual. Però aporta, creiem, aquesta vida moderna, on no deixes de tenir un peu al que era la història, la cultura i tot el que era bueno, els inicis de la ciutat, no? I també a la modernitat, no? La cosmopolita, estar oberts al món i a rebre tots aquests internacionals que ens venen cap a la ciutat i que enriqueixen també d'alguna manera. De fet, aquest edifici on estem, que heu gravat tota l'entrevista, que es diu The Onsider, són residències temporals per qui vingui a la ciutat i necessita un espai mentre que decideix on viure o quin districte prefereix o no, o perquè no pot comprar o llogar aquí, però vindrà temporalment, no? L'objectiu d'Alberta La Group és arribar al centenar de clients. En aquesta nova professió, més no vol dir millor.